Hem de dir que concebem l'educació, no sé si retruny molt, com un dret universal i un dels pilars bàsics de la transformació social. Hem de deixar ben clar que volem que de les escoles a la ciutat, als centres educatius, es barri el pas a l'homofòbia i evitem agressions feixistes com han tingut el company Dani i el company Carles d'Igualada últimament, per la seva condició de gais. Ens diuen que l'Ajuntament no té competències en educació i que no podem fer gaires coses. Mentida! Diem ben clar que hem de convertir l'IMEB, l'Institut Municipal d'Ensenyament de Barcelona, i el Consorci de la ciutat en barricades contra la LOMCE, contra l'aplicació neoliberal del model educatiu. Aquesta és la primera cosa que hem de fer. Següent cosa, hem de fer una finestra única de matriculació. Ja està bé que la gent pija matriculi els fills a les escoles que li dona la gana, amb diners públics pagades. Hem d'oferir places suficients d'educació pública a Barcelona. Cada any 5.000 persones es queden sense places públiques a la ciutat. Volem tornar a un model de bressol, un model d'escoles bressol, on el 100% de la plantilla estigui contractada directament per l'Ajuntament. A les nenes i als nens, a ser preguntons i preguntones, perquè demanant el per què de fer les coses s'acostumin a obeir la raó i no l'autoritat com els mesells. Doncs nosaltres volem capgirar l'educació per capgirar Barcelona i per capgirar i trencar amb el règim del 78 per un nou país, una nova educació, i assumim també la ILP en defensa de l'educació pública.